Maki ha sigut arrestat i està en la cel·la de barrots més grossos. Tigre Brown no gosa parlar-li, ja que sent culpable per no haver pogut fer res per evitar la detenció del seu amic. A la cel·la, Maki parla de viva veu de la seva filosofia de la vida. Esta és vida per algú amb una posició tan respectuosa com la meua? Sí. Ho accepte. Francament, no em faria mal confessar. Des de ma infantesa he escoltat amb consternació. Ho deu viure bé per saber el que és la vida. Els he escoltat elogiar els espirits ferms, els estómacs dels quals, buits, demostren que viuen per al coneixement, en barraques infestades de rates i plenes de fem. Jo estic per la cultura, però hi ha uns límits. La vida senzilla està bé per a aquells que ens va. Per part meua no pense que senta cap atracció. Des d'ací a Halifax no hi ha cap pardal que pique unes fruites tan poc abellidores. Quin sentit té la llibertat? Cap, si jutgem bé d'això. Ho ha de viure bé per saber el que és la vida. Els paios ben plantats que cometen delictes i van i posen en perill la pell només per plaer, després van glorejant-se cap a casa per escriure-ho quan els convé i venen la història al periòdic dominical. Si vereu com arriben a casa per la nit, gelats, esquerps, amb la seva muller congelada al llit on pretenen ficar-se, i com somien eixir-se'n d'aquell llit, i veuen un futur que està fora de l'abast de la seva vida. Ara digueu-me, qui triaria una vida així? Ho deu viure bé per saber el que és la vida. És molt allò que ells tenen. Jo sé que no ho tinc. I hauria d'afegir-me al seu esplèndid aïllament. Però quan més m'ho pense, més em dic. Amic meu, eixe no és el teu. Patir ennoblix, però també pot deprimir. Els camins de la glòria només duen a la tomba. Una volta vare ser pobre i solitari, savi i valent. No hauries d'acaparar tant. La recerca de la felicitat es redueix a això. Cal viure bé per saber el que és la vida.
Lucy, la filla del policia Brown i una de les innombrables conquestes de Mackie, va a visitar-lo a la presó. Esta li recrimina el seu casament amb Polly, però Mackie s'esforça en fer creure a Lucy que no s'ha casat amb Polly. Doncs la jove filla del policia sembla estar prenyada i Mackie tem la reacció de Brown. Mackie aprofita un moment que es queden tots sols per convèncer a Lucy que la de la reina i li conta la següent història. El dia que el rei egipci Ramsès va morir, el capità de policia de Nínive, o era del Caire, va cometre un delicte menor contra la classe pobra de la població. Fins i tot en aquell temps, les conseqüències foren terribles. Com es conten els llibres d'història, a la processó de Semiramis, la nova reina, esdevingueren una sèrie de catàstrofes degudes a l'excessiva participació activa de les classes inferiors. Els historiadors encara s'espanten per la cruel manera en què Semiramis tracta el seu capità de policia. Nostre Senyor s'assistisca, Brown. Brown es queda preocupat per l'amenaça.